Avui hem portat l'art a l'aula de 5è i 6è de primària de l'Escola Joan Maragall de Santa Pau. L'artista convidat és Tavi Algaró. De formació bàsicament autodidacta, ha anat adquirint un estil propi tant en l'àmbit de les idees com del traç, capaç d'arribar als infants i al públic més adult. Il·lustrador de contes, col·labora en edicions pedagògiques i de divulgació, així com en publicitat i en premsa. És autor de nombrosos cartells i postals. En Tavi també ha realitzat dissenys i construccions de personatges de gran format i en volum, gegants, cavallets, cabeçuts. Imparteix classes a l'Escola Municipal d'Expressió d'Olot, d'on també n'és el director. Bon dia! Soc Tavi Algaró. M'he plantejat un treball de cares als nanos, que aquells els hi fos fàcil d'entrar-hi, d'intervenir-hi. O sigui, sobretot he plantejat un tema que els hi sigui proper, per l'entorn, per allò que tinc molt en compte l'escola on està ubicada, i el punt de partida ha sigut aquest. Llavors, li he volgut donar una mica d'argument perquè dono molta importància que entenguin que el fet de posar-nos a dibuixar ha de tenir un fonament, ha de tenir una idea prèvia, i llavors ja hem entrat en qüestions més tècniques, com fer el dibuix i ja poder arribar a pintar-lo. Per fer la nostra il·lustració d'avui necessitem llapis i goma d'esborrar, pintura al guaix, un got amb aigua, un plat o paleta, pinzells i un paper gruixut. A mi m'agrada molt jugar amb animals. Jugar amb animals, no jugar, sinó dibuixar, jugar-hi també, però dibuixar animals, inclús donar-los expressions humanes. Moltes vegades puc fer una vaca, jo què sé, igual, segons què em demanen, puc fer una vaca, jo què sé, la puc fer tocant la guitarra. No em pavis mai una vaca tocant la guitarra, que no. Però els dibuixants podem fer-ho. En aquest cas, les vaques ja les tinc molt vistes i gairebé els puc fer de memòria, no? Perquè, però depèn de quin animal hi tinc dubtes, intento veure, mirar com és de debò, o sigui, fotos. I llavors jo ja la faig a la meva manera. Si diu una vaca, diu un cocodril, el que sigui. I aquest, tot això que us dic és perquè us aconsello que ho feu, eh? No mirar dibuixos d'altra gent, sinó fotos. Llavors ja ho feu a la vostra manera. No, i és un tipus de dibuix, un tipus d'acudit així molt simple, que em dona peu a que podeu posar ben bé la vostra versió. Ja ho veureu, eh? O sigui, el podeu pintar, cadascú pot ser diferent. Que aquí, aquests dibuixos són molt simples, però és important saber una mica jugar amb les expressions de les cares. Què tenim a la cara per fer expressions? La boca. La boca, els ulls, les celles. Ja està, no? Perquè el que són les orelles i el nas, en principi no canvien gaire, eh? Quan... Jo ara, com que no el pintaré, més que res faré formes rares, però no, això sí, a partir d'ara, això sí que hi ha aquesta... Això pot ser diferent a cada un. O sigui, jo aquí... Bueno, en comptes de taques d'aquestes típiques de les vaques, fan com així. I ara podrien ser de coloraines, m'explico? El que és tot el dibuix, podríeu mirar de fer el semblant, però el que és l'acabat de pintat, aquí estarà la gràcia que ho feu diferent. Eh? Falta una cosa,
Trobeu a faltar alguna cosa aquí? Molt bé, les cames del pagès, no? Això no ho tenia dibuixat. Pensava que no se'n donaran compte. Sí, no? Doncs ara sí, ja podem anar a dibuixar. Doncs has dit que normalment t'inspires amb les fotos. Mai ho has fet amb altres coses que no siguin les fotos? No, i tant. Bueno, jo quan dic inspirar, jo el que he volgut dir és que quan haig de dibuixar segons un animal o he de dibuixar un vehicle o alguna cosa que ja existeix, si no sé ben bé com són, si he de dibuixar una vaca i no sé què, i tinc dubtes de com és, una raça de vaca o un tipus d'ovella i tal, me miro fotos per poder-les llavors dibuixar a la meva manera. El que no faré és mirar dibuixos d'un altre dibuixant, perquè jo no sé si ella ha sigut prou fidel. Perquè jo, encara que les faci així en plan caricatura, m'agrada que tinguin, que sí que sé, si tenen un tipus de taca, un tipus de banya, o un tipus de peu, jo què sé, alguna cosa, m'agrada fer-ho tal com és, encara que jo ho faci a la meva manera. Tavi, per què és tan important fer un esbós abans de fer el dibuix definitiu? Per mi és molt important perquè estem parlant d'un espai, has d'omplir un espai, treballes en un espai que és la pàgina o és la vinyeta si fos un còmic, o sigui, tu tens un espai que aquest espai ha de quedar prou ben resolt, ben equilibrat amb els dibuixos per poder que estèticament estigui bé a la pàgina, s'aguanti bé, el dibuix queda ben repartit. Clar, jo, si tu comences a dibuixar amb molt de detall, ja només de començar, a mi m'és molt difícil saber si llavors em faltarà paper, me'n sobrarà, o aquell espai que tinc. Què faig amb l'esbós? Amb l'esbós faig quatre marques, ens serveix per fer quatre marques, quatre esquemes, fluixet, i llavors me'l miro i veig si cal, doncs, tirar-ho més cap aquí, més cap allà, està bé, o poder, si he d'afegir un altre personatge, m'hi cabrà aquí, faig una mica un guixarot, fluixet, perquè segurament hi haurà moltes línies que les hauré d'esborrar, i si no anés bé segons quina part, que la pogués esborrar i no es marqués. Llavors, l'esbós serveix bàsicament per fer la composició de l'espai, i ja he de tenir l'oportunitat de rectificar. Llavors, si és un esbós, és simple i és fluixet, puc rectificar. Tavi, des de fa quan que dibuixes? Mira, aquesta és una pregunta que estic molt acostumat a preguntar-me, sempre me la pregunten, i està molt bé, eh? Però és difícil i fàcil a la vegada de contestar. Bueno, és tan fàcil com dir, jo et pregunto tu, com fa que dibuixes? Perquè tu dibuixes, no? Sí. I quan vas començar a dibuixar? No ho sé. No ho sabem. Sí, has de pensar que quan som petits, un nen petit, per petit que sigui, li dones alguna cosa per guixar i ja de seguida farà algun guixarot, que per ell potser és un dibuix, saps? Per tant, jo vaig començar a dibuixar quan era molt petit, que segurament em van donar alguna cosa per guixar, i ja no he parat de fer-ho.
Bé, la meva valoració de la talla d'avui és, podria dir que molt positiva perquè ha estat un grup no, ni gran ni petit, molt ben, unes edats molt adequades i han estat molt atents. Si estan atents i veus que van entenguent el que els vols transmetre, es reflecteix en els treballs. I quan han començat a dibuixar, realment he vist que això anava per on havia d'anar.